que totes les comissions falleres de València han realitzat, volguera jo, en nom de totes elles, alçar la meua veu i donar-te les gràcies. Ha sigut milers i milers de flors que hem anat depositant als teus peus, mentre t'anàvem revestint amb eixe mat florit i alegre. I en cada una d'eixes flors havia depositada una súplica, una oració, una llàgrima. Accepta ara estos últims rams i concedis-nos la teua protecció. Ajuda, Mare, a totes aquelles persones que experimenten el dolor, la malaltia, la injustícia, la falta de treball, la soledat. Hi ha tantes persones desemparades. Concedis, Mare, al món faller i a la nostra ciutat de València llaços de fraternitat i amor perquè sapien conviure i buscar el bé comú. Gràcies, Mare, per tot el que hem pogut viure en aquestes falles i atorga'ns la dita que any rere any el poble de València puga rendir-te esta solemne ofrena. Amén.